Manresa, província de Barcelona, comarca Bages, població 78.245 habitants. Destacat: la Basílica Gòtica de Manresa, els carrers medievals o els palauets modernistes que el visitant troba al seu pas són la prova històrica de l'esperit emprenedor que aquesta ciutat ha tingut des dels seus orígens. Com l'autèntic batec del cor d'un país actiu, Manresa ofereix la imatge d'una ciutat atractiva i moderna, que no defalleix mai, que no renuncia a les seves arrels i que sorprèn amb una ànima inspiradora que captiva la mirada tafanera de qui ha descobert un nou tresor. Imprescindible. Visitar el Parc de la Sèquia i caminar resseguint el canal de la Sèquia. Visitar la Basílica de Santa Maria de la Seu. Visitar la cova de Sant Ignasi i seguir les petjades del sant amb la ruta ignaciana. Fer la ruta modernista. Anar a la Fira de l'Aixada i a la Fira Mediterrània. Festa Major. Fira medieval la tercera setmana de febrer. Fira de l'Aixada. Mediterrània. Fira d'espectacles d'arrel tradicional es celebra durant 3 dies a principis de novembre. Hi ha el Casal Social del Sord de Manresa i Comarques, fundat l'any 1953.